Fa anys es va localitzar aquest petròglif gairebé al cim del Mont Pedrós. Popularment, de seguida es va considerar que era un vestigi d'art prehistòric i fins i tot alguns experts es van fixar en l'element. L'any 2020, en un acte vandàlic, se'n va trencar part de la pedra i l'Ajuntament de Santa Coloma de Cervelló es va plantejar restaurar-lo. Però la història acaba de fer un gir inesperat. L'autor de l'obra és un homo sapiens contemporani. Fa 30 anys vaig decidir pujar aquí els caps de setmana i vaig començar a picar aquesta pedra. I 30 anys més tard m'he donat compte que hi ha hagut aquest revolt al voltant de la pedra. Vaig dir, ara és el moment de dir-ho, perquè amb alguna de les notícies que havien publicat en els mitjans es volien gastar diners a traslladar aquest pedrot a un museu. Que ni un sol euro de la nostra butxaca es gasti per fer aquesta tonteria. La peça es va inventariar als mapes de patrimoni de la Diputació de Barcelona, on es descriu el motiu de les escenes, però no es va arribar a catalogar ni a datar. No posa cap cronologia, simplement fa una descripció d'un element. Diu que la decoració pot semblar aquestes decoracions del megalitisme atlàntic. Ara ja sabem que va haver-hi un senyor que es va dedicar a esculpir pedres que estan per la muntanya. De fet, una part del gravat és la firma de l'autor. Una lletra A majúscula i les Fs del meu nom, Francesc. A internet es poden trobar desenes d'articles i ressenyes que parlen d'aquesta peça com una obra amb més de 9.000 anys d'antiguitat. Bona part dels veïns de Santa Coloma de Cervelló havien viscut tots aquests anys pensant que tenien un patrimoni de molt valor i fins i tot s'havia convertit en un símbol d'identitat pel poble. Aquest institut, l'Institut Mont Pedrós, havia adoptat aquest petroglífic com a logotip del centre. Penses, mira, això ho va fer una gent fa, no sé, 1.000 anys, no? I a cada et diguin que és un senyor que ho ha fet fa 30, doncs, sap greu. No serà el mateix, clar. Ja no tindrem la il·lusió aquesta per dir alguna cosa, no? De que realment era prehistòric. L'Ajuntament ha fet arribar un comunicat en què es mostren perplexos per la confessió de l'autor, tot i que ja sospitaven que el seu origen podia ser més recent després d'encarregar un informe a la Generalitat per valorar si calia restaurar la peça. I ara han decidit, de moment, no fer cap més acció. Tot i això, el símbol del petròglif quedarà marcat per sempre en aquesta població. Esther Bertran, TV3, Santa Coloma de Cervelló.